Mira el Bruc com porta la seva motxilla. Com li dius adeu al cotxe? Come on, Steve, you're waiting for me. Adeu! Oh, I don't know, Eve. Why can't we just hang around here for a while today? You can help me paint and we can listen to some good music. It'll be fun. That's your idea of fun. I want to be with people. Oh, What's wrong with that, Steve? nothing. Oh, come on, you'll have a good time. Hurry up and get on your shore. No hi ha avió. Disfrute del vuelo. Ja està, ja ho tenim tot. Pues vam marxar de Costa Rica, vam tornar al cotxe de lloguer, que no li va passar res, tot perfecte, i vam agafar l'avió fins a aquí. I tal com vam arribar a Guatemala, vam agafar un taxi per arribar aquí a Antigua. Ara ja fa quasi una setmaneta que estem aquí i molt bé. La veritat, Este es antiguo Guatemala, calles empedradas, ahí sí que es herencia de los españoles. Now look, Eve, you can stay if you want to. I'm not going to keep George waiting. I res, una ciutat supermaca. És com molt pintoresca, amb les cases super ben cuidades, de colors. és molt maca la ciutat, és rotllo una mica portaventuresque, perquè està tot com molt pintadet i reconstruït, però que al final també és com d'agrair perquè és, com molt, és tot molt macot, és molt fàcil d'anar per aquí, d'anar caminant, perquè si vas amb el cotxet és un follon, perquè està tot empedrat i el Bruc anava saltant i tot. Estem en una casa que és com una casa, bueno, és una villa que està en una zona protegida amb 2 garites de seguretat, no sé, alguna mica així crazy, però bueno. I és una casa d'una noia americana que es veu que tenia una filla i aleshores hi ha moltes joguines i el Bruc s'ho està passant superbé jugant amb les coses que hi ha a la casa. I està sent molt divert perquè el tio està com molt suelto i mola molt veure'l allà, no sé. Bueno, els primers dies vam estar aquí com molt tranquil. Vam anar a comprar al mercat, que és com molt xulo. És un mercat com molt guai, a més és com mega laberíntic, els passadissos són molt petits. A la penya que li agrada el tópico del gran bazar de perderte, pues allò, aquí perd segur perquè és un follon. Hem menjat als llocs més de la gent d'aquí, o sigui que li diuen comedores, que al mercat n'hi havia molts i vam anar allà un dia. És una ciutat que hi ha molts tuk-tuks, que al Bruc li encanten, cada vegada que veu un comença tu. I els hem agafat diverses vegades perquè és com molt còmode per tornar del súper amb la compra i així, però vas allà en plan... Com salta, Titi? Bruc, on estem? El tuk-tuk! Vam
vam pujar al Cerro de la Cruz, que realment és una mica com el Turó de la Peira. Llavors que puges a dalt hi ha una creu. Què passa? Mira la mamoneta. Està bo, el xutxo? Ha quedat poquet, Voldràs una mica més? Pues té. Mossega fort. Un camionet. Ja et donaré aquest, que és l'últim ja, Vols l'últim? El Joan es va tallar el cabell, que tenia moltes ganes ja. Bueno, em vaig anar a tallar el cabell a un lloc que vaig buscar per internet, que em va semblar com raonable. Hi havia un pavo allí com molt enrotllat, que era venezolano. I res, i després vam... Ara que ja quan es va acostumant amb la motxilla, perquè en el primer moment es va agobiar com mogollon, i després ja va anar més o menys bé, vam fer una excursió a un volcà que es diu Pacaya, que està per aquí, que encara està actiu i va fent fumaroles i així. Això et porten des de l'Antigua fins al volcà Pacaya amb un xàter. Allà fas el trekking amb un guia que et puges tu caminant, que va ser com 1 hora i mitja, i vam portar el bruc a la motxilla. El Joan el va carregar tot el rato. Va acabar suat, perquè jo anava suant com un porc i ell anava al darrere, que quan el vaig treure anava com tot empapadot. Un cop a dalt, veus el volcà que treu fum i fan una cosa molt pels guiris, que és anar allà i et donen un núvol d'aquells de sucre, de xutxe. La punxes amb un pal, com fan els americans, i que fan allò de la fogata, però en lloc de fer-ho en un foc, ho fas en un forat de les roques perquè estan encara calentes i poden torrar la nube, que és com el que feia la penya a l'institut amb el Machero. I el bruc superbé. Tota l'excursió, clar, va estar quasi 1 hora i mitja amb la motxilla i quan el vam deixar anar allà dalt, amb les pedres es tornava boig, només feia que tirar pedres del volcà per allà. Oh, a les dents! I llavors vam baixar cap a baix i el follón va vindre llavors. I quan vam baixar el xòfer diu creo que va a haber un poco de tráfico. Jo anava mirant amb el Google Maps i pensava, aquest pavo s'ha saltat 3 sortides, que són les que diu aquí que hauríem d'agafar, però clar, tampoc aniré al pavo a dir-li el que ha de fer. I al darrere havia un yanqui que estava allí tot enfadat i va agafar amb el seu Google Maps a dir-li pavo, que t'estàs equivocant. I l'altre li deia que no m'equivoco, que hi ha una mica de follón per aquí i he d'anar per una altra banda, però com que l'americà tampoc s'empanava, pues se'm va anar cap enrere enfadat una altra vegada. I
I al final 4 hores i mitja de caos circulatori, perquè allò era un follon. A la font surt aigua de les tetes. A on, allà? I res, un dia d'aquests que anàvem passejant per la ciutat, estàvem a la plaça del mig, que hi ha una font amb... que deu ser com un símbol nacional, perquè ho he vist en alguna altra banda, deu ser la Pachamama o alguna cosa. És una dona que s'agafa les mamelles i raja la font, li surten xorros d'aigua per les tetes. I quan el Bruc ho va veure es va quedar allí com dient: què és això, tio? Fins en pa, I res, estàvem mirant per allà la font i no sé quantos, va vindre una iaia yanqui que deia que portava no sé quants anys visquent aquí. I ens va veure amb el petit i va dir: ostres, hi ha una granja allà que els dissabtes podeu anar-la a visitar i tenen animals i plantes i tot és orgànic i com supermaco. I bueno, com que tampoc teníem massa a fer avui, doncs hem anat. Hi havia una àrea de jocs que el Bruc ha estat allà saltant en un llit elàstic, va estar xulo. I ara ens anirem cap a la banda del llac Atitlán, que ja tenim una habitació en un lloc que mola molt, que es diu la Casa de Bambú, que està en un poble que es diu Sununà. Ja tenim comprats tots els shuttles fins a Flores, que a més mola perquè jo tenia la idea de que volia anar de Chichicastenango fins a Lanquín, volia anar pel mig. No volia tornar a anar per Guatemala City i pujar per allí. I el taxista que ens va portar fins a l'Antigua diu: ui, por allí està la cosa, jo no sé si puede pasar por allí. I quan vam anar al de l'agència de viatges també feia com: deixa'm trucar un moment a veure si es pot passar o no es pot passar. I va trucar i li van dir que sí que estan passant per allí. I o sigui que a veure com serà la carretera. Però bueno, en tot cas ja ho tenim pillat i anirem per allí. Res, així a moda d'anècdota, m'estan acribillant els mosquits perquè només tenim una tela mosquitera i el llit de matrimoni que hi ha aquí és un llit de matrimoni, però tal com dorm el Bruc és millor que només dormi la Isa i el Bruc, i jo dormo en una altra habitació sense mosquitera, i quan em llevo sembla que sóc l'àrea de Guisona dels mosquits perquè m'estan acribillant. Ara no sé si es veu, però porto el front i els braços, això que dormo amb màniga llarga i pantaló llarg.